Realment, nosaltres portàvem molt de temps ja planificant aquest campionat, el 48è Ciutat de Barcelona. Havíem fet abans, dues setmanes abans de prova, un estatal categoria júnior, i això doncs, ens va portar a que ara això ens fes una miqueta més fàcil organitzar aquest campionat. Hi ha molta participació, 200 competidors, han vingut de tot arreu de l'estat espanyol, i el que realment aportem és el control, un control sanitari. El que buscàvem era la màxima seguretat i realment ho estem fent. Sí, ha sigut molt crític entre les dificultats per entrenar, per poder tenir uns nivells mínims dignes de poder venir a una competició com aquesta. Ostres, anuncien que per fi la fan, que serà possible fer-la amb les mesures molt adequades. No sé, estic molt tranquil·la de com ha anat tot i molt bé, perquè és que era impossible trobar cap competició. I res, després de tant de temps, per fi agafar sensacions i un altre cop al tatami i, ostres, està genial. Sincerament, acabo amb bones sensacions. Al començament m'ha costat perquè és la primera de fa molt de les competicions, fa molt que no competia, però sincerament acabo amb bones sensacions i molt treball per millorar i que a la pròxima competició, que esperem que sigui d'hora, pugui estar millor. Yo la verdad que sí que he echado de menos mucho este año el entrenar para competir, porque al principio empezamos muy parados, sin saber si iba a haber competiciones, si no, cómo iban a ser, y te falta un poco de, pues sí, como de ganas para competir, pero bueno, al final hay que entrenar siempre, así que bien. Nosaltres tenim previst tornar a fer el segon campionat estatal, categoria júnior, per poder treure la selecció catalana pel campionat d'Espanya, que està previst pel mes de juny, i després a veure si se'ns permet, i a poc això va passant, la categoria infantil i cadet, també desitgem que comencin a treballar i puguem organitzar els primers campionats. A veure, per nosaltres és un luxe, el moment que estem, amb la situació que està tot plegat, i la veritat, amb el bé que s'ha portat tota la gent, amb els protocols que hem seguit, i que tot ha sigut un èxit, la veritat. Com sempre, el nivell català està augmentant any a any. Aquest any, per mala sort, els estrangers no han pogut venir pel tema Covid. Sabíem que estaria bastant renyit. Tots donaven per favorit en Marc Lloret, ja que era el jugador local i guanyador de la prèvia. Però al final, cadascú ha jugat com ha pogut per les situacions climatològiques que hi ha hagut i hem estat allà lluitant fins al final. Molt bé, aviam, la veritat és que ha sigut un Open peculiar, perquè no han pogut venir els estrangers, que sempre fan que pugi el nivell. I el jugar molt de gent de casa, d'aquí a Catalunya, doncs, jo crec que ha fet que el nivell fos molt alt. Fos molt alt perquè al final la gent es coneix al camp, ha vingut a entrenar, som molt competitius aquí i bueno, ha sigut complicat perquè el nivell era molt bo, la veritat. Molt bona, molt bona, al final quan guanyes sempre és positiu, però bueno, ha sigut complicat, hi ha hagut moments complicats, venia sense moltes expectatives, jo crec que a vegades és el millor, i bueno, han sortit les coses, mica en mica, jugant forat a forat, i al final pues, m'he pogut emportar el torneig. Però hi ha hagut un moment, bueno, al principi de la volta, he jugat bastant bé, i portava avantatge, i al forat 8 he tingut un entrebanc. Allà m'he posat una mica nerviós, però al cap de pocs forats m'he pogut
m'he pogut desfer d'aquesta sensació i he seguit jugant a lo que jugava jo i al final ha sigut positiu i ha sortit bé. Amb 7 anys vaig entrar a la selecció catalana de karate, vaig ser de les més petitones i res, des d'allà vaig començar, amb 8 anys vaig aconseguir vaig ser tercera d'Espanya i ja a partir dels 11-12 anys que ja vaig començar a fer kumite, vaig començar des del primer any que vaig fer kumite a fer totes les medalles d'Espanya, sempre entrava al podi, fins que vaig arribar a sènior i he tingut com que escollir una cosa o l'altra i m'he quedat amb el kata, m'agrada moltíssim. Abans era solament el campionat d'Europa i del món, aleshores a la Premier la van fer com un circuit mundial per fer una estadística dels que podien anar a les Olimpiades, perquè el karate no ha entrat mai a les Olimpiades, solament a Tòquio. I al final, aquest any, han obrit els 200 primers i aleshores jo he pogut entrar. És brutal. És un campionat del món, en tots els campionats que hi ha internacionals és un campionat del món. Hi ha molta qualitat, hi ha un ambient espectacular i et fa sentir famosa. Ja simplement estar allà és molt, molt emocionant. Des que vaig entrar a karate, jo m'he sentit igual que un noi i una noia. Sí que és veritat que abans van tenir molts problemes, però ara ja està tot igual. Tothom és igual. I això m'agrada molt del karate, que s'hagi lluitat tots els anys perquè les dones tinguin els mateixos drets que els homes. El karate és un esport que econòmicament no et pots fer ric, no pot. Aleshores has de compaginar amb els estudis, amb un altre treball o com jo donant classes de karate. A mi m'encanta fer classes de karate als nens, als meus companys també, per transmitir el que vaig aprenent amb la selecció espanyola i el que vaig aprenent fent els circuits mundials i poder fer que aquest club segueixi a lo alto del pòdium. Jo he passat molts nervis, ara ja no tant, però ara quan els meus nens surten al tatami jo em poso molt, molt nerviosa, perquè al final estan posant la imatge del teu club dins el tatami. Ja no solament que facin bé el kata o el combat, simplement s'ha de veure la disciplina que el mestre i l'alumne estan treballant a l'hora d'entrenar cada dia i que l'alumne vagi evolucionant a millor. M'agradaria ser campiona d'Europa i del món i també m'agradaria seguir amb la selecció espanyola, seguir a aprendre i fer tots els títols possibles que després sempre et recordin amb el teu nom i que vegin que del Club Karate Montornès hi ha una alumna que s'ha criat des de petita i ha arribat a ser una gran karateka.